Jo tenia una amiga en Sueca, anàvem allí al ball i m'agradava ballar perquè era molt bona xica, però és que quan l'anava li eixia de dins una olor que això a mi me mata. Mira, em voluntava ballar en ella i s'ha casat amb Sudana. Perquè jo a vegades he estat en un bastó i si em tirara un aire, doncs pararia, no? I més a ficar-lo tot de ventre i tot, i me n'ha tingut que anar per poder... Però si te'l tires ningú sap si esteu de qui és. Ai. Si van a preguntar-ho, qui té que dir que és d'ell? Ningú, eh? Quan vegues un tio que estigui sentat i quan se fereixina en l'asiento digues, ja va arrear-la. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia. Quants records em du tornar a Tàrbena. Ai, el camp, l'aire pur, igualet que quan vivia al iaio. Veníem a collir herbes aromàtiques. Che, que nostàlgic em posa l'oloreta de romer. A que encara em posaré a plorar. Espait. Mira-lo. Ai, el meu iaio, que em va ensenyar tot el que sé de cuina. Va, no es catili, que se'n va. Mira-lo, quin cachorro, tu. Si el iaio em veguera ara, segur que em diria... Ai, fill de la grandíssima! Me cague la mare que t'ha parit! Ai! Me cague la puta mare, que punteria tens, tio. Que s'escapa! Hòstia, quina bèstia, tu. Me cague en la puta. Ai, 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 ai! Com em cou el cul! Ai, el cul, quin mal! Què hem fet? Me cague la mare. Una persona... Que cago en la... Està viu. Estaré viu o mort, a veure. Molt no, No, respira. Com estàs, com estàs? Ai, estic... A veure què li ha passat. Monem, Molt bé. endú-me-lo a caseta. Molt bé. No teniu que tirar, No teniu que tirar mai. Pues ja han tirat. Pues quan termineix una cosa hi ha que veure què és lo que tirem, Pues ja ho han fet així. És que no pot ser. Sí que pot ser, sí. Va. Agarra d'allà. No, no, per favor! Socors! Auxili! Jubilats segrestadors! No ha passat res. T'han pegat una escopeta, però sense problemes. Però vol cridar un metge. Però així no hi ha cobertura. A quedes així i sense problemes. Qui és este cowboy de mitjanit? Buena, este chic és el de Normandia. Ai, mare. Que es queda així esta nit. Ni pensar-ho. Estem així a la caseta Segundino, en Tàrbena. Escolta. I així Que no calla, que no. fem M'hauré de quedar. Una paella de polp i et quedes a dinar. De polp? I després ja t'anaràs. Total, per una perdigonada que t'han pegat, xicoteta, això no és res, home. Avui per dinar paella de polp. Més que fabulosa, és tentaclosa. Mira, des de que m'ajuntes a l'Armellat, tota la vida, passava bé fer dos paelles bones i harmonia. Mos ajuntem, contem quatre xistes o fem una cançó. Accepte la invitació. Total, després de disparar-me... Ara, si vols, anarem a la casa i veuràs com faig el vi. Mira, el vi em vindria bé per a la ferida. Anem, bona. Ai, esperem, que encara em cou blanca. Anem a veure el celler d'Armellat. A banda d'aixòs malnoms tan curiosos, parlen un poc diferent, no? És que som quasi mallorquins i enguany tenim l'aniversari dels 400 anys dels mallorquins. Així que vostès parlen salat. Sí, en parlem de sa. Efectivament, com diu Miguel el de la Rulla, l'expulsió morisca del 1609 va deixar molts pobles valencians sense habitants. Però com els senyors feudals necessitaven mà d'obra, decidiren repoblar amb gent de les Illes Balears. 400 anys després, en pobles com Tàrbena encara es conserven no només la forma de parlar, sinó també la gastronomia i les tradicions de les illes. Ses illes. Mira, això és la casa d'Armellat. Del Mellat. I si ara veurem, pues, les maquinàries, les maquinàries, la bodega el celler... i el procés de desvi. Molt bé, toquem el timbre? Anem a veure.
Què? Caguen tot! Grandiosa imitació de timbre. Bueno, mira, això, després de la premsar, el vi, el clavem dins dels barrils estos per fermentar-lo. Això és el vi que està bullint encara. Ah, bé. Em diu que hi té un cadàver i també m'ho crec. Ara sí que es veu, veus, el vi? Ara millor. Veus com encara fa bombetes? El vi, quan es posa així dins dels barrils, els primers dies són fonamentals. Tens que vindre tots els dies a marejar-lo. Ei, Miquel, com està eixe vi? Sols la sang del senyor. Ai, mare, que vostè és un vampir. Sols la sang del senyor. L'enemic més gran que té el vi és l'aire, eh? Saire? Saire és vosaltres, vull dir, vosaltres. No, nosaltres som els més enemics A perquè... part sí, perquè Molt anem fent alguna cateta Molt i veient. va anant-se'n, I tast a tast es va buidant. Exactament. Tinc un vi que puc ensenyar a... I no és un Rioja, vale, de acuerdo, no és un Vega Sicilia, ni és un Cabernet Sauvignon, és igual. És el meu vi natural que faig jo i punto. El disfrute en la meva família i en els meus companys, que això són la joia del Nilo. I què feu amb el vi que hi has picat? Ahí. Després es pot fer vinagre. Fem un glopet o què? Valents? Hombre, claro. Mira, perla! Vaig ensenyar-te com es fa el vinagre. Es poses vi dins. De vinagre anterior tenim sa mare del vinagre, que és com un fetge, que si el toques està així, no veus, un tel. Com si fos un llimac. Vale, el posem dins. I ara, a cada setmana, un gotet d'euia dins del vinagre i un merejonet. Per què li posa una tela de plàstic? Perquè si és de ferro, el safortós del vinagre puja i rosega la de ferro. Dos maderetes damunt perquè no entre res i una madereta damunt perquè no entre pols. A la setmana es lleva això, es mereja i es torna a col·locar. És un vinagre fet, veus, que està cristal·lino, pur. Oh. Ah, sí? Me cago en Dios. El vi és millor que això, tu. Així és. Que molt esmorzar. Tot clar? Hala, bon esmorzar. Hola, ara això. N'hi ha moltes marques bones, moltes, però també això, també va. Jo no portava una botella a casa que valia 35 euros. Allí n'hi havia un vi que es deia Faustino V. Faustino VII i Faustino VIII. I va l'amo del club del romaní, Luminoso, el pare, va dir, se n'anem, que vaig a convidar-vos a tots, al romaní, al club, però no pujarem dalt, sinó entrarem per darrere i mos va convidar allí baix a un telebodegues i tal, i tragué una botella de vi i va dir, esta botella val 1.000.000 de pessetes. Ja vaig. És que hem trobat un home amb un cavall que es coneix que és d'un poble veí. Hola, és que anem de paella. Paco, explica-li-ho tu. Anem a Picassari, tu no coneixes aquest terreno. No. Una caseta que anem molt de voltes a caçar i fem allà... Molt bé. Alguna cosa. Vostè vol vindre? Per cert, com li diuen? Rambo. Com m'ha dit? Rambo. Rambo? Té cavall és en anglès. Ah, el cavall. Ja, i és ben cregut ell o què? No, Mastegue. no el tinc tratat. Bé, no l'entretinc, perquè de veure com es menja la poma em fa por que em pegui un mos a mi també. Bon viatge. Així és. Au, adeu. Adéu. Vinga, bon viatge tu també. Gràcies. Per cert, això d'ahir en terra no és meu, eh? I encara diuen que la poma restreny. Ja estem a la caseta i anem a esmorzar. Mare, quin blanquet. Així hi ha una fabriqueta d'embotit. És com ho fem antes, les mares, els pares, i això va una tradició molt llarga. Collons. Has vist quin so té? Sí. Has vist? Les coses naturals que bones són, Salut! Salut. Matia el portal mentre el sol esperàvem i els carros veien passar. Si set que no veus l'estat... Vosaltres som mallorquins. Parlem mig en mallorquí, perquè han passat ja massa generacions, però encara queden moltes paraules mallorquines, moltes. A la taula i al llit, el primer crit. Salut!
El sobrassà de Tàrbena sempre ha tingut una fama tremenda. Lo que avui la sobrassà ja no és lo que era. Antes penjaven la sobrassà a la cambra i que mataven el cerdo, o el porc, com vulguis dir-li, Nadal, i d'estiu t'agarraves una sobrassà i estava perfectament. Quan avui sobrassades són molt bones, però si les penjares d'ahir i estigueren tant de temps, segur que es farien roïns, segur. Ui, i esta senyora dona què fa? Jo estic fent bunyols. Les postres? Bunyols estilo tarbener. Doncs espera un moment que comencem. Bunyols estil tarbener, o siga... De punteta i taló. Així posem 2 parts de carabassa i una de farina. I per 1 quilo de farina posem 2 ous. I posem llevadura. Al posar-li 2 quilos de carabassa, el bunyol no es queda dur, es queda buit per dins. I els han de fer en bunyolera. Les xicones de Tàrbena s'han comprat un guitarró per a ballar els diumenges de puntita i taló, de punteta i taló. El polp normalment té que estar, com a mínim, una setmana, com a mínim, una setmana congelat. Congelat? Perquè quan es congela, se li trenquen els nyèrbics. On dia? Els nyèrbics els arrebentes. Caram, ho diu com si ho disfrutara. El polp és un ingredient molt preuat en la cuina valenciana. Si el polp del Mundial volguera retirar-se a la nostra terra, seria molt ben rebut. Dins d'una cassola. I ara li llevem els ulls. No dic jo. Perquè no veia el que li fem. Tots els sàdics sou graciosos. Molt important, el polp, per fer paella de polp, perquè es cou més, té que ser de 2 carreres. Un polp amb estudis? Té 2 carreres de ventoses, o de xuplones, com es diguen. Xuplones, que és més divertit. Anem a agarrar 2 tapons de corxo, perquè si el polp està un poc dur, el acaba de rebentar. Home, si no rebenta massa olla... Ara agarres polp i el tira dins. No, per favor, crema! Parem. Ei, Mellat, que era una broma, no t'enfades, home. La paella de polp no sé on ni com es fa. No n'ha fet mai. I paelles n'ha fet moltes, Moltes. Però de polp mai. Perquè ja paella valenciana, ja no sé quina és. Uno li posa batxoques, l'altre li posa cigrons. Totes són bones. Uf, quin caldo. Pega el sol de valent. Fernando, no t'has set? Vine, veu. Àvia natural. Vine, són les àvies bones de veritat, I veuràs, puja el meu. Puja. Ara. D'això se'n diu tindre aigua a pualades. Agarra poa aquí dins. Molt higiènic no és. Això és una cosa primitiva, però bona de veritat, Veies com està. Veies com està. No és vi, però... Bé. Això és àvia... Aigua de naixement, clar. De la teulà. Com? Quan plou, de la teulà va per la sèquia eixa dins de la cisterna. A veure si ara m'agarren caguetes. Ei, per què no fem un tas de vi? Perquè n'hi ha persona que li maneja la copa, que ho veus tu, perquè ho he vist això 1000 vegades. I fa així i diu, este vi tal. Això és molt bonic. Entendre això és molt bonic. Donem la benvinguda a este tast al senyor de la Rulla i Botella. Senyor de Pintor. Vaja, sembla que esta ja ve tastadeta de casa. I també ve al nostre tast el senyor de Mellat. Juan, espere que això no siga calimocho, Assistís també don Juan Carlos, majestat. I a vostè, bon home, per quin mal nom el presente? Apolo Segundino. No n'hi ha altre. A mi aquest nom ja ho porta bé, ja. Lo primer que hay que hacer es manejarlo una miqueta, mira això, de categoria internacional. Sí, que bo, tu. Que bo. Té un sabor a fruta insuperable. I encamat té 2 mesos de barrica. Clar, fa gust de madera. A moble d'Ikea? Sí. Tu no eres quinto des de gent, dis-me la veritat. A tu també t'han pegat una escopetada? Bueno, los conozco bien, vamos. No, son buena gente. Los trato como mis tíos, en cierto modo. Son la gente cercana. ¿Y a qué es deu tanta camaradería? Ay, pues aquí se conoce todo el mundo. No sabia on tenia que anar.
y le van a decir, vine así a la caseta del Segundino y trobarás bienestar. ¿Qué va a decir? No, veritat. Entonces... Y bueno, mi jefe es también así un poco moderno y esas cosas, en el sentido de que, bueno, me deja trabajar en casa y por eso me vine aquí. Sobre todo tranquilidad, aunque es una tranquilidad extraña porque la gente de aquí es muy cercana, no como en la ciudad, que, bueno, pasas desapercibido, te pones tus cascos y vas a tu historia, ¿no? Aquí tienes que tener mucha más relación con la gente, a no ser que te vayas a una cueva o algo por el estilo. Liviamo negli eti calici che la bellezza infiora e là fuggevol ora si nebria voluta. Y el vino que tiene Asunción ni es blanco ni es tinto ni tiene color. Echa vino al porrón. Vaig estar una temporada estudiant música, que volíem formar un conjunt també, però no va arribar al puesto. I jo toque la guitarra. Vinga, davantar el coiner. Va, avancem, que... Fes la paella. Fes la paella, que si no, vinga, va. Mari Carmen, posa'm ben guapo el xèrif que ens espera sa paella. Per on comencem, mestre? Vaig a tirar la tomaca i fer una frigideta de tomaca, all i julivert. Saler té més merda del rabo una vaca. Sí. Mentre les ungles estiguen netes... No tragues la merda, Ai, massa tard. Miguel, remeneja bé la picada que trobe que porta a regalet. Així, tot ben gustoset. Ara posem el pou, no? No, però ell té categoria a Tàrbena perquè té fama de fer bona paella. Escaldo d'espolp, Molt important això. I els suros? Escaldo, embullit d'espolp, el tenim que aprofitar tot. Val, però compte amb els taps de suro. N'hi ha prou o què? 3 trossos i mig. Contadets? I no te'n toca més. Però si torneu una altra volta, jo tinc caragolets a casa, que vos haguera fet una caragola que en la vida que teniu, vos jure, tinc fama. De manetes de cerdo, no ho menjam mai, de manetes de cerdo. Sí que era humillat, doncs tinc fama de manetes de cerdo i caragols. I haguera fet un platet de caragols, però ha vingut tan improvisat que això ha sigut que d'això. Però si torneu una altra volta, toqueu més prontes, que farem més coses. El que vulga, senyorama, però deixi el ganivet, que està posant-me dels nervis. Millor isca que em pegue l'aire. La caseta on estem està molt arreglada. No li falta detall. Segundino, per què no ens l'ensenyes? Però bé, com fan els programes eixos de la tele. Soc Segundino Ripoll, som a caseta, benvinguts a ella. Això és una mascota i quan vol parla. Ara passem al saló de casa. És un joc de cafè de porcellana per quan venen els amigatxos. Això és el que més valor té de casa, perquè és un gran de paret, té molts anys. Este quadre crec que és de Goya, però no està firmat. Això és l'equip de música que tenim. Tenim una cinta que és la que més ens estimem.
Això és un jardí, és japonès, ben jardiner de vez en quan, eren les orquídies. Vine sí. No mos anem encara, no mos anem encara, no. No mos anem encara, que encara queda el porró. Ei, se'n va? En què quedem? Després l'atenció massa posa el 21. Vostè vega, que jo l'avise. Ai, caram. Pare, que trenca la màquina. En fi, com estava? De categoria internacional. On vam, sa paella? Tire cap a dins, que primer li hem de donar el vistiplau. A veure el retronasal? Especial. Au, a taula. Vale, que va la paella, cuidado. Muy bien. Un trosset de polp, no crema. Vale? No em mengeu. No em mengeu. No em mengeu. No em mengeu. Portarem a casa i després ballarem. Un borrat farem, cacaus i tramussos i un poc d'aigua. A cacaus i tramussos El millor tenedor són els dits, perquè no s'estapen. Beneïm els dolços? Carrera amunt, carrera avall, farem una coca fina pastant farina de candeal. Així un dolç de casa que la festa bull, feu dolços de nata i coques de brull, olimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Ai, un bunyol! Ai, el bunyol! Ni que fora la primera vegada que en veus un. Ai, que dolç està, tu. Mira, i això es menja així, mira. Ja es coca, dic bunyol. Va, família tarbenera, acosteu-vos ací per a la foto. Atenció, mireu al pardalet. Ai, que m'han mort. Ja veig la llum al final del túnel. No menjan mai de maletes de cerdo. Samara del vinagre, que es como un fetge. Son buena gente. Los trato como mis tíos, en cierto modo. No tens tratat. No menjan mai de maletes de cerdo. Riau, riau! Que les chicas de este padre tienen el pico. Trata la càmera, tu! Està mort. Ai, no està mort, no! Sí, val, ja estic bé. Només ha sigut una altra escopetada de no res. Que jo ja prepares foc. I menjaré el que serà i m'ho t'apanyaràs, però estàs gelat. Me'n vaig encendre-lo, un poquet, paca dins. Déu el seu pague. Pues ja ho apanyarem. Això espera, perquè la setmana que ve tinc un altre programa. Per dir que cou, Deu de coure perquè és calent. I quan és crema, la copeta no coneix a ningú. Jo estava a Hilo de Peret i vaig haver parar 2 fotxes allí al rincó. Jo què faig? Pues me'n torno enrere, bote la sèquia, agarra el barquetet i per dins, ale. I quan arriba, que menys mal, que no va volar, que s'ha cabusat, en què li tiri un tir jo? Em tira el tir a la mateixa endreçarà, salsa figuereta. Me cagué el món damunt, mira, m'ha anat a la casa i anat a guerrera que moria. El susto que em donava.